Bueno, l'Anna s'ha quedat una mica marcada a partir de per vida, potser. A partir de demà tothom anirà així. Caixalada. Sí, sí. A més, el pot allà, pisos. Queda molt bé. Jo no em compraré pintallavis, aniré a escrivar a partir d'ara. Sí, que costa més que et marxi el pintallavis que això. Et queda molt galàctic. Doncs ja està. Estàs boníssima. Ja ho tenim. Aviam. Tenim en directe a Harley, des de San Francisco. Opa! Hi, Harley. Hello. Hello. Welcome to Control T. Thank you for joining us tonight. Oh, thank you for having me. Aviam. Aquesta és la Harley. Estem connectats amb ella. Ella està a San Francisco. I jo el que m'agradaria que esbrinéssiu és a què es dedica la Harley. Però li podeu preguntar en anglès amb ella, eh? Preguntar-li... I en torns? Com vulgueu. En català, no? En català, encara no el domina. En català es parla molt a tot arreu, ja. A San Francisco, també? Sí, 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 sí. Aviam. Trempada, de què treballes? No, li has de dir, li has de fer pregunta. Bueno, no, jo no sé. S'havia de provar de sake. Igual et sorprèn i t'ho contesta en català, no? Are you working with the skin of the other people? Sí, no. Però t'ha tatuat, eh, dic jo. You... exciting the people in the world? I think so. Okay, okay. When people look at you, they have to pay? Yes. Okay. And you do whatever they want, they ask you to do? Fixa't. No. Ui, anaves bé, però ara t'has torçat. Quan la gent la veu, paga. Pot treballar tant en un peatge com en un club d'estriptis, eh? Roig, roig. Però des de casa, eh? Des de casa. You learn language? Teach. Other people? You are teach? No. No. No, ja que dic. No, no és professora d'anglès. There's something related with sex? Maybe, yes. Maybe, yes. Ja hi hem anat a petar. Maybe, yes. Us vaig donar una pista, aviam. Algú de vosaltres hi pot preguntar si tots els seus clients són gent obedient. I que, diguéssim, fa el que ella els diu. Jo, ahí lo dejo, ahí lo dejo. OK, I know. Clients. I know. Customers. You are teacher sex that... Say... I dale amb teacher, que t'haig que no és teacher. I want that you do that, and the man or woman do. If you understand that, you have a novel. You understand... I think so. Or I tell them what to do, yes. Okay, you say that the people have to... So, what we have to do? Sí, és una sador inversa. Amb webcam. Una sador inversa. Aviam. Be careful what you ask. Us ho explico. Mistress Harley és una dominatrix via internet. OK, sí, sí, sí. Però com vols que ho endevinem si no sabem què és una dominatrix? Sí, home. No, encara que siguis de Muntanyola... No és de Muntanyola, però hauries d'obeir el que diu. Dominatrix és de Sado la que mana, diguéssim. Sí. Exacte. No ho sabia. Vinga, va. Dominatrix. Harley, you are a dominatrix? Yes. Yes. What's the profile of your clients? I mean, they range from young, like 25, all the way into their 70s. But one of the things that makes it unique is that instead of controlling them, I control their technology. So their computers, their phones, their cameras, anything in their house that is electronic or connected to the internet, I can control. Ah, OK. També controla tots els seus dispositius. És a dir, si no fas el que jo et dic, posaré una foto a internet que et destrosso la vida. Ara veurem una sèrie de fotografies, de coses que fa amb els seus clients. Què fa? Aquí ho teniu, aquest senyor. Li va dir, com no facis això... L'altre era una amenaça. Aquest el té de genolls. Aquest el té vestit de dona. En sèrio? Diguéssim que això són coses que ella demana que facin als seus clients. I ells paguen per això. Jo he entès totes les ofenses, excepte la del DNI. Li podeu preguntar a ella, eh? And the people pay for that? Sí, sí, a veure. You control their lives? Absolutely. Sometimes
And they pay for that. I make them put cameras in their house, and I watch them all the time. I can log in and look anytime I want. I collect all their passwords, their bank account information, their employment information, their family relationships, their emails, everything. And how many customers do you have? Harley, do you have any Catalan clients from Muntanyola, for example? Unfortunately, I don't think I have any from Spain, but I do have all around Europe, you know, France, Italy, the Middle East is very popular, cold countries, Norway, Finland, Germany. I have a lot of clients all over the world. How much? How much? Yeah, this is important. El de Montañola está interesat. No, només per curiositat. Com qui fa formatges, tu? The minimum starts at $65, but then you have to pay me consecutively for using your own computer, for me to stop, for me to install software. So it can become very expensive very quickly. A partir de 60 euros, diguéssim. Are there women among your clients or just men? No, women don't have to pay. Only men have to pay. Women get whatever they want. So, Harley, thank you very much for joining us tonight. Thank you so much for having me. Thank you, Harley. Told you. Escolta, què us ha semblat aquesta entrevista? A tu t'he vist com el primer client de Muntanyola, que trucarà la Harley qualsevol dia. Muntanyola pots no trobar... Seria ben bé el teu bueno, bueno, pots trucar l'Anna, perquè l'Anna va fer una que en el moment del clima et falli la cobertura claríssimament, diguéssim. Des de Vilamaniscle, gironinament, seria bonic. Que truqui a tu? No, no. Ho feu en català? Que paguin per... Jo ho trobo al·lucinant, eh? També t'ho dic. Jo trobo que paguin. A mi, no, a mi em sorprèn lo de la web, la família, o sigui, tu t'imagines la família estàndard? I ella veu tot el... Diu, si no fas això, la realitat avançada, la teva dona, això, tota l'estona. Bueno, mira, cadascú. No, això, cadascú sí, té el desig i la fantasia. Però aquell senyor que sortia amb el DNI espanyol aquí, quina humiliació és aquesta? Home, les fotos de DNI són una humiliació. DNI, sí, no, això... Les fotos de DNI no. són voy una... Vull explicar a tot el món que eres espanyol. I el DNI espanyol era la seva humiliació, no, sí, jo què sé. És independentista, el senyor, i jo fa vergonya sortir amb el DNI. Les fotos de DNI són una humiliació per si soles. Llavors, té raó. Ensenyar-la. Ara, doncs, jo surto bé el meu DNI. En sèrio? Sí, perquè... El tens aquí? Ah, sí, el tinc al camerino. Per què no portes aquestes ulleres? No, no, perquè vaig fer-ho, perquè no pots somriure el DNI. No, et deixen. I jo vaig somriure. Ah. Vaig fer com un... A mi me'l van robar ahir, mira que veus. Intenta. Ah, molt bé. Aviam, Artola, estimat, últimes puntuacions de la nit, pensa-t'ho bé. Jo crec que per ser una bona emprenedora, per veure oportunitats de negoci a Catalunya... On t'estàs fotent? L'Anna s'endú el punt d'aquesta ronda. Ué!